amics i amigues, com esteu? Benvinguts a una nova edició de La Molinada. Avui torna la Champions. Inter de Milà contra Barcelona de Barcelona. Bueno, una mica el partit de l'Inter com el del Mallorca, eh? Ells tancats a darrere i si recuperen una pilota ja sortiran a córrer. Lo que hem fet tota la vida, vaja. Com diria el gran Domènec Balbanya, típico equipo italiano. Per cert, que els Alara estem estrenant seu i tenim la tele i de tant en tant parla gent aquí a mirar el futbol. Podem parlar quan vulgueu de l'alineació, eh? Ja ens ho esperàvem, però Jordi Alba i Piqué al banquillo. Una mica fumadeta de Xavi. Hosti, tu, la que ens acabem de salvar. Eric García, que hi ha dies que es vesteix de l'Englet, ha fotut un penal amb les mans tremendo, però per sort hi havia fora de joc. Avui jugava amb aquella samarreta de color gris amb la creu al mig, amb una mica un pijama, que es veu que aquesta encara la va decidir el Bartomeu i havia de ser blanca, però es va cagar. L'any que ve sí que jugarem de blanc. Ja veureu com enxulen més penals a favor. Hem començat molt bé, en possessió, pilota, atacant i tal, però ens hem desinflat una miqueta, eh? Típica cagalera de Champions. Joder, Dembélé, ten. Ja tornem a tenir el Dembélé empanades de l'època Bartomeu, tu. Cago la visi que porta les botes del revés. Ni una, nen, ni una. Au. Ja ens l'han fotut. Jo no sé què passa fora de casa, jo no sé què passa a la Champions. Som unes mares, les germanetes de la caritat, que rematin sols. I gol. Jo que estava convençut que avui el Barça guanyava amb la gorra, ja estic ja firmant l'empat amb la punta de l'estilogràfica. Som uns pupes. Un gol que fotem ens l'anul·la el Bar. Ai. Bueno, ja està l'Inter perdent temps, que si ara tinc una rampa, que si ara em fa mal a ti, que si ara l'orella... Avui potser pel mem, però com a mínim s'ha de reconèixer que no fotem el Pepa com altres dies i estava acabant el partit a la porteria rival. Penal, no? La cara d'Inzaghi de cagat, jo això del Bar no sé com funciona, a la Champions, si és que mana l'Alcalai ficat del PSG que ens té mania, jo no ho entenc. Penal més clar que això, jo aquesta sensació de robatori, digueu-me tribunero, no l'havia tingut des de feia molt de temps. Rincoloi, tostiene la loba. Doncs au, així ens hem quedat. Amb una cara de tontos que ens toca a terra. Ens han robat... Rincolobito... Com fotia temps que no passava. Guruceta, guruceta. I ara tothom cagant xarop perquè la setmana que ve s'ha de guanyar. Què voleu que us digui, tu? Salut.